siempre te están hablando mal, te tratan como lo peor que te puedan tratar, pasan de ti y todo, y cuando te intentas revelar o te revelas, las cosas cambian. Entonces cuando empiezas a sufrir torturas, te atan, te pegan, cuando te intentas dormir te vienen, te despiertan a palizas, no te dejan comer, no te dejan ir al baño, sigues atado, puedes estar hasta 48 horas atado, o eso dice la ley, luego te tienen a lo mejor 3 días, 4 días atado. Y es constante, las palizas vienen cuando, normalmente cuando te duermes, y vienen a pegarte para que sigas despierto. Se pasa mal porque siempre estás esperando a que llegue, pues, ese día. Bueno, serveis penitenciaris em diu que el meu fill ha mort per sobredosi de substàncies tòxiques. Evidentment, els que no sabem res de presons en aquell moment, pensem que ha sigut una sobredosi d'heroïna. En aquell moment jo em vaig quedar tranquil·la, l'únic que... Bueno, tranquil·la, sense desconfiances, vull dir, sense dubtes. El que passa que al cap d'una setmana o una miqueta més em va escriure el company de cel·la del meu fill, que eren amics, i estava amb ell en el moment de la seva mort. Em va escriure dient-me que això no era normal, que això no podia passar, que em busqués un abogat, que això era molt raro, que, bueno, que fes alguna cosa, no? El 5 d'agost del 2008, el centro penitenciario nos informa que mi hermana falleció dentro de una celda de aislamiento. Y bueno, desde ahí empieza una lucha por demostrar que lo que nosotros creemos, que no es un suicidio, sino que es un asesinato. Bueno, avançaré una miqueta. Hi ha un forense, un senyor molt preparat i molt bona persona que col·labora amb el nostre grup, amb Famílies de Presos de Catalunya. I aquest senyor fa informes de les autòpsies que ens han donat a Serveis Penitenciaris de Catalunya. Llavors un dia el vaig a veure i li dic: doctor, li porto l'autòpsia del meu fill, em pot dir de què ha mort el meu fill? I em pregunta ella: a mi de què ha mort el teu fill, Gràcia? I jo li dic: de sobredosi d'heroïna. I em diu: bueno, deixa'm que em llegeixi l'autòpsia. Només llegir-se-la així per sobre, el doctor em va dir que el meu fill no havia mort de sobredosi d'heroïna, sinó que havia mort de sobredosi de benzodiazepines, Valium o diazepam, que precisament no el tenia pautat pel psiquiatre de la presó. És a dir, que mora de sobredosi d'una pastilla, d'una droga legal que l'ha de subministrar la presó, que està a la farmàcia de la presó i que no se sap qui li va donar o com ho van fer. Bueno, al cap d'un any i mig de morir el teu fill, que t'enteris que ha mort d'una cosa diferent a la que et diuen, doncs encara et fa dubtar més, no? I ara realment no em crec res del que em diuen ni els Serveis Penitenciaris de Catalunya ni la Direcció General de Servicios Penitenciarios Española, tampoc. És el mateix. Estuvo internada també en el... en el Hospital Universitario de Lleida, en el ala de psiquiatría. Durante 15 días su familia no la pudo ver, teniendo autorización, teniendo incluso el consejo médico, no la pudimos ver. Y lejos de que la prisión pudiera proveerle una ayuda para lo que ella estaba viviendo, lo que hicieron fue darle una falta grave y entró a cumplir 3 meses en un primer grado en Brianz. Durante estos 3 meses, bueno, lo superó. Cuando salió de aislamiento, recibió una carta, tuvo un problema con las funcionarias porque quería su carta, se puso agresiva y se enfrentó a las funcionarias de prisión. 5 días más tarde es cuando aparece en su celda con una sobredosis 4 veces letal de desvencefalixina.
y con un ahorcamiento. Que dicen que te has suicidado, o que te ha entrado una sobredosis, o que te han... Yo lo que creo que ha entrado es que ha entrado un funcionario, te pinchan cualquier cosa y acabas muerto. Des de la nostra entitat sí que tenim indicis i tenim alguns casos judicialitzats de maltractaments i abusos per part de funcionaris i funcionàries de seguretat a les presons. I en alguns casos aquests maltractaments poden tenir el caràcter de tortura. Perquè els presos ens ho expliquen. Perquè algun funcionari també ens ho ha explicat. Perquè coneixem algun psicòleg de presons que també ens ho ha explicat. I perquè les famílies veuen els seus fills, quan van a comunicar o a fer vis-a-vis amb ells, maltractats, amb blaus, amb els ulls negres. No, és que s'ha peleado con un preso. Mentida! Per la nostra experiència, podem parlar de que és una pràctica bastant comuna en els anys que porta Irídia, no? Treballant per la defensa integral de les persones preses, no? I en la defensa davant de casos de violència institucional, ens trobem en uns patrons que es repeteixen. I podem parlar d'això perquè nosaltres tenim diversos casos judicialitzats en procediments penals oberts, no? I són patrons que reiteren, per tant, no es produeixen no podem parlar de que siguin casos aïllats. Jo crec que és important aquí destacar, no?, la situació que es dona quan tens una persona en una posició de poder que li atorga, no?, aquest sentit de l'autoritat dels funcionaris de presons i, a més, la força que representa el fet de poder portar armes respecte d'una altra persona, no?, que té la condició de vulnerabilitat que li fa el fet de ser, doncs, des d'un punt de vista moral, no?, el culpable, no?, o el delinqüent, i també des d'un punt de vista regimental del fet d'haver de complir les ordres. Per tant, aquesta disparitat, no?, de posicions de poder pot ser un dels elements que genera precisament aquestes situacions. Y hacen eso porque se divierten, unos porque se divierten, porque los he visto reírse, y otros por frustración, porque dicen, va, este... Mira qué bien vive, ha hecho tanto dinero, ahora está en la cárcel, se ríe, esto, lo otro, se toma un café, sale al patio, se fuma sus porrillos en el chabolo, pues vamos a molestarlo. Y es de la única forma que ellos, dentro de su mal trabajo, acaban haciendo complicidad y felicidad en su día a día. O sigui, abusos de poder són el que fan els funcionaris. Només el fet que un pres porti la contrària a un funcionari, és a dir, que si un funcionari li diu a un pres «Tu, hoy no comes», i el pres «Hombre, que tengo hambre, que no sé què, floca!», ja està. La violència institucional que es dona amb els centres penitenciaris és molt complexa i comporta diferents situacions. També hi ha vexacions i maltractaments de tipus psíquics, que aquests sí que són més difícils en principi, no?, de demostrar, perquè evidentment quan hi ha una lesió física, doncs, un informe mèdic pot donar compte d'aquesta lesió. I en principi hauria de ser més fàcil quan són lesions físiques, però també és veritat que a la pràctica costa igualment de provar. Sí que hi ha instruments que són capaços, com el protocol d'Istanbul, de provar els maltractaments de tipus psicològic, però la veritat és que a la pràctica no es fan servir. Després també vull parlar de, per exemple, la Neus, que li estic canviant el nom, evidentment, ja està lliure, ja està molt malalta. Ella va estar uns 3 o 4 anys a Batràs i una altra pila d'anys a Brians 1. Doncs la Neus estava a la seva cel·la un dia al vespre, van entrar 3 funcionaris, 2 d'ells la van violar, la Neus va quedar embarassada, i al cap d'un mes es va fer un avortament a dins mateix de la presó, a Brians 1, on ara han descobert la càmera aquesta oculta. Doncs és el que ja n'hi havia una altra, d'oculta infermeria, temps enrere, no? Porque las físicas son golpes y te duele, claro que te duele, pero al día siguiente a lo mejor ya no te duele. Las psicológicas te agravan mucho más porque te dejan muy mal de la cabeza.
te tratan como un perro, te dicen que eres un perro, que un perro mejor persona que tú, te dicen que te van a poner un collar para poderte pasar por el patio, comen pipas, te las tiran en la cara, te insultan cuando pasas por al lado de ellos, un poquito así. También es con gente que se rebela. I bueno, i gent que a lo mejor los ven muy débiles també les passa eso. De fet, tenim casos de naturalesa diferent, que han ocorregut en espais diferents, amb gent d'edat diferent, i circumstàncies familiars i vitals diferents. Per tant, nosaltres no podem establir aquest patró en si. De fet, la nostra experiència ens diu que passen de manera generalitzada i que passa cap a tot tipus intern. Amb caràcter general, sí que és veritat que aquells interns que poden tenir una actitud més beligerant, que de fet són molt més proclius a denunciar determinades situacions o a no acceptar abusos per part de funcionaris, sí que reben, no?, pateixen represàlies que en molts casos es traslladen amb episodis de maltractament. Acabas aislado, porque siempre te acaban aislando, te acaban chapando de una forma o de otra, y entonces empieza la tortura. Empiezan a pegarte, empiezan a insultarte, empiezan a medicarte, te acaban anulando mentalmente, físicamente, como he dicho antes, y luego aparte no termina nunca psicológicamente el maltrato. Perquè al meu fill també el van torturar. I jo conec amb molts presos que els torturen. Les contencions mecàniques. Per què les volen? El meu fill el van despilotar, el van posar en la posició de Superman, que diu sempre l'Iñaki Rivera, i el van tenir més de 24 hores lligat amb un llit i fotent-li injeccions perquè no es bellugués. A mi m'ho va explicar el meu fill, i ja no hi és, o sigui que a mi ja no m'aporta res explicar això. Però si li van fer al meu fill, és que li han fet a molts altres. Però dintre dels centres penitenciaris, ja siguin amb mòduls de dones, d'homes, etc., crec que hi ha un punt especialment fosc on sí que és veritat que succeeixen, o com a mínim enredat amb més casos de violències patides amb els mòduls d'aïllament. És un departament especial de règim cerrado donde t'aïllen 22 hores al dia en una celda. Sales al patio 2 horas solo, tienes un muro, son 4 muros, una valla encima y solo te queda otra que andar 2 horas y luego otra vez pues 22 horas chapado, a esperar que el día siguiente te vuelvan a sacar. Y pues te aíslan ahí durante 3 meses, 6 meses, antiguamente hace no mucho, estaba la de 9 meses y ahí pues te siguen torturando psicològicament i físicament. I per tant sí que són un espai torturant, i de fet és un espai que és procliu i es presta que es produeixen situacions de maltractament, perquè si hi ha els centres penitenciaris, els mòduls ordinaris, ja són espais opacs, els departaments especials de règim tancat, les cel·les d'aïllament, ho són encara més. Bueno, els principals obstacles a l'hora de denunciar són la por a represàlies, la por a que pateixin, no?, a tenir perjudicis pel que fa a la seva situació penitenciària, o fins i tot en alguns casos ens trobem, no?, que interns o internes que ja han sortit en llibertat i que en aquest cas es poden sentir més còmodes per presentar denúncies davant de situacions viscudes en situació de presó, tenen por fins i tot, doncs, que alguns familiars, companys, persones amb qui tenen molta relació, que segueixen internes, puguin patir represàlies. A mi, especialment, a veure,
me pegaron una paliza, me dejaron en coma. Yo pedí las cámaras, no me las concedieron, decían que había sido borrado por de esto en el tiempo. Bueno, las habían borrado. Intenté escribir a la directora, o de hecho le escribí a la directora, escribí a Dirección General, a Juzgado de Vigilancia número 4, intenté escribir a todo el mundo, no recibí nunca respuesta de ninguno. Me vinieron a amenazar, yo ya había subido a módulo, y en el módulo pues vinieron a amenazarme, un jefe de servicio importante, me metieron en una garita y me dijeron que los funcionarios que me habían pegado, que habían sufrido lesiones también, cosa que era mentira porque yo nunca pegué a ninguno, me dijeron que me iban a caer 5 años de prisión y que me iban a condenar por lo que estaba haciendo y como si irá para adelante que me iban a pegar. De la dificultat probatòria és el fet també de que el seu propi relat parteix amb desavantatge, no? Perquè quan no hi ha proves i només tens el relat de la persona víctima, hi ha un concepte que és el de la presumpció de veracitat que gaudeixen els funcionaris i la institució. Per tant, quan hi ha un relat contraposat del que se suposa que ha passat, automàticament la validesa del relat de l'intern val menys, no? És menor que la del funcionari. Bueno, la primera respuesta de la administración es un suicidio sin más explicaciones, simplemente no se lo explican, es un suicidio y punto. Cuando ya nosotros tenemos pruebas para demostrar lo contrario, vamos ante el director de prisiones, el señor Amay Calderón, y lo primero que escuchamos es un discurso, ¿no?, sobre la negación del suicidio. Pero cuando entramos en la dinámica de derrumbar estas no explicaciones poco lógicas que él nos da, hasta llegar a un punto, ¿no?, de que eran drogas de la calle, no eran drogas que suministra la prisión, bueno, que esto podría pasar, que se pueden conseguir estas drogas dentro de prisión, pero listo, ¿cómo explicas que una chica con una dosis 4 veces letal, con además más drogas de diazepam, clonazepam, topamax, ¿cómo es posible que una chica con una sobredosis tenga la capacidad física de levantarse y ahogarse por sus propios medios? La única explicación, o lo único que me dijo el señor Amay Calderón, fue: estos son cosas que pasan. Bueno, en primer lloc, quan nosaltres interposem una denúncia en la via judicial, pel que fa al jutjat d'instrucció, de manera sistemàtica ens trobem davant de la manca de voluntat per part dels jutjats d'instrucció d'investigar. Nosaltres presentem una denúncia i en general, no, la tramitació hauria de ser, doncs, que els jutjats d'instrucció obren unes diligències d'investigació per analitzar què és el que ha passat, no? I de manera sistemàtica ens trobem que els jutjants no practiquen aquestes diligències mínimes i que de seguida ens sobreseeixen o ens arxiven el cas entenent que no hi ha un il·lícit penal. És a dir, no, això en primer lloc, no? Els jutjats no investiguen. Es un hermetismo, es la opacidad y es el estar archivando todo el tiempo el caso. Negar pruebas, negar declaraciones y siempre archivar. Crec que el més complicat tant per nosaltres com per les persones privades de llibertat a l'hora de denunciar casos de maltractament són precisament la manca de proves per, diguéssim, donar suport al relat. Clar, moltes vegades quan una persona alega haver patit un maltractament i posteriorment no hi ha un metge que faci un informe de lesions, per exemple, o el fa de manera incompleta o no segui la normativa, fa que aquestes lesions s'acabin curant i deixin de poder ser una prova. O, per exemple, el cas de les càmeres de videovigilància, no? Que si bé moltes situacions es donen ja directament a racons dintre dels centres penitenciaris on no hi ha càmeres, quan n'hi ha moltes vegades demanes, no?, el visionat de les imatges que podrien donar suport al relat de l'intern i moltes vegades el que passa és que aquella càmera no estava funcionant o les imatges han estat malmeses o bé ja s'han esborrat perquè han passat els mesos. Per tant, la dificultat probatòria del que relaten els interns crec que és el màxim entrebanc que tenim tots plegats a l'hora de denunciar maltractaments. Se nos negó una segunda autopsia, en principio se nos negaban las cámaras, se nos negaban las imágenes de levantamiento del cadáver, pero bueno, fue tanta la insistencia de la familia frente a los juzgados
que al final nos han dejado ver las cámaras. Pensamos que con esto, bueno, obtendríamos algo, podríamos saber algo, pero es bastante ridículo ver las cámaras que nos han entregado, porque en principio rompieron el protocolo de seguridad, abrieron las puertas metálicas y crearon un efecto barricada para que no se pudiera ver lo que pasa detrás de esta puerta. Entonces, tú puedes decir que detrás de esa puerta pasaron muchas cosas, pero nadie lo sabe, solamente ellas saben qué pasó detrás de esa puerta. El cas paradigmàtic, no, de les condemnes a funcionaris de presons i al subdirector mèdic, no, pel cas del motí de Quatre Camins, que van ser ratificades aquestes condemnes pel Tribunal Suprem, i en canvi sí que pel que fa al tipus de condemna, abans, quan va començar el procés, la Fiscalia acusava per tortures, i finalment la majoria de funcionaris han acabat condemnats per delictes lleus, que no suposaven l'entrada a presó, per exemple, i el que tenia una condemna més llarga, que era el subdirector mèdic, que crec que era un de 3 anys i mig o una cosa així, no ha arribat a entrar mai a presó. Crec que part del problema és el que dèiem abans, no? La dificultat probatòria, que fa que processos inclús tan flagrants, no, com el motí de Quatre Camins, en què hi ha informes mèdics, hi ha cobertura mediàtica, que tothom està pendent, tot i així, acaba en un procés en el qual hi ha una rebaixa molt considerable del que es començava, no, diguéssim, denunciant, i el que finalment els tribunals s'atreveixen a condemnar. Crec que, o sigui, jo crec que és la xacra més important que hi ha dintre del sistema penitenciari, té a veure amb el corporativisme extrem, i crec que és un problema que afecta a moltes capes, des del punt de vista més, no, més baix dels propis funcionaris de presons, entre ells, entre els companys, fins i tot a instàncies més altes, com per exemple podrien ser els jutges de vigilància penitenciària. En definitiva, no agrada que surtin les vergonyes pròpies i s'intenten tapar en lloc d'intentar depurar responsabilitats. De fet, això seria una cosa que l'administració en si, exercint les eines que té de controlar el seu propi funcionariat, podria fer amb independència de que hi hagi procediments judicials oberts, no? I, de fet, el propi cos funcionarial també podria afavorir que es depuressin responsabilitats i eliminar, no, del cos funcionarial aquelles persones que perpetuen pràctiques torturants o que duen a terme, no? O a situacions de maltractament. Això es podria fer amb independència de que s'obrissin procediments, que també és un element essencial, no? Com he dit, i un element que preocupa, no? És a dir, no podem tenir aquests cossos funcionarials enrocats en aquestes posicions, no? Quan tenim per part de les institucions europees, per part de centres de defensa de drets humans, hem dit sistemàticament, no, que aquests maltractaments, aquestes vexacions, aquestes vulneracions de drets es produeixen, tenir aquesta, no, posició blindada per part dels cossos de seguretat de l'àmbit penitenciari. La gente cree que porque estamos en Europa estas cosas no pasan, no hay malos tratos, no hay decadencia, no hay miseria, y es lo primero que hay que decirle a la gente, ¿no? Que aquí también sucede, que aquí también hay malos tratos, que aquí también se vulneran los derechos dentro de las prisiones. Y los derechos humanos en Europa no existen, no existen desde sus fronteras, desde su sistema educativo, desde su sistema sanitario, racista. No existen los derechos humanos en Europa. Existe un estado de bienestar para algunos, ¿no? Y en verdad creo que la prisión hace ese trabajo de mantener ese estado privilegiado para algunos y para los que no, pues encerrados en una prisión para que nadie los vea, ¿no? Perquè el sistema és el que ens fa creure a tots nosaltres. Per què existeix la presó? Per protegir-nos a nosaltres. Com? Tancant els dolents. Clar, a part d'un negoci, que és la presó també, un gran negoci, i el FIRE un altre. Jo crec que és molt més còmode, molt més fàcil mirar cap a una altra banda, i diguéssim, no per a compte d'una realitat molt, molt dura. Al final no és casualitat que les presons, per exemple, s'edifiquin en zones tan aïllades, tan allunyades de nuclis urbans, de tan difícil accés. La gent no vol tenir a prop un espai que genera tant de patiment.
no? Així com sabem, no?, què passa als hospitals, què passa a les escoles, no?, altres espais, no?, que hi ha alguna custòdia, que hi ha aquesta relació de custòdia per part de l'administració, a dins de les presons no hi sabem què passa i, de fet, ja ens sembla bé, no? Potser en els últims 2 anys, no?, arran de la situació política catalana, amb els empresonaments que s'han produït, la gent d'alguna manera s'ha sentit interpel·lat, però en qualsevol cas s'ha sentit interpel·lat per un determinat perfil de presos i preses, que no és ni molt menys el comú a Catalunya. Això d'una banda. Però en caràcter general, la gent no s'ha sentit interpel·lada a les presons. Jo ho atribueixo a la idea de que quan se sap el que passa a les presons, això afecta emocionalment i de fet genera molta tristor, molta ràbia, i la gent no vol connectar amb aquestes emocions perquè de fet evidencien, no?, com som com a societat i que tolerem, no?, que les administracions, siguin del color que siguin, no?, al llarg dels anys hagin perpetuat aquestes pràctiques. Y lo segundo, pues bueno, creo que la sociedad cuando habla de prisiones es para hablar mal, para pedir más años, más prisiones, más condenas, pero que la prisión no está cumpliendo con el objetivo de reinsertar, sino con el objetivo de castigar. No veus el que hi ha, no veus en si la pròpia estructura de la presó i et porta a pensar que no és un espai resocialitzador, no? I també aquestes, les dinàmiques de poder, no?, que s'exerceixen també per part dels funcionaris, ja no porta a aquesta pacificació de les relacions i, per tant, a complir aquestes funcions. Crec que diguéssim, aquest concepte, no?, punitiu de que qui està a la presó s'ho mereix o es mereix tot el que li passi, per una banda es respon a un concepte molt antic, molt primitiu, que és el de la venjança, que això no ha canviat, però també respon a un concepte molt més modern, de caire neoliberal, no?, de tant tens, tant vals, i tot el que tens o tot el que aconsegueixes tu has treballat o t'has buscat la teva pròpia sort. Clar, això entrar a la presó és molt fàcil de desmuntar ràpidament amb un mini estudi sociològic, demogràfic, no?, i veient les persones que acaben sent privades de llibertat, és molt fàcil de desmuntar que realment no s'han buscat la seva pròpia sort, sinó que ja ve condicionada per situacions molt estructurals. Podria que sí que sí, de fet em fa la sensació que sí, no?, a les presons ja es tanca qualsevol forma de dissidència, qualsevol forma, no?, que no encaixi amb aquesta societat, no?, que hem creat, no?, i amb aquestes relacions socials que tenim creades, i per tant ja ens va bé, no?, ens fa la sensació que el que pugui passar allà dintre d'alguna manera ja s'ho mereixen, no? Al final la gent deshumanitza tant aquesta institució, no?, i no entenc que el que hi ha custodiat allà dintre són persones i que el dret que tenen privat és el dret a la llibertat de deambulació, no qualsevol altre.